tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics i amigues del Tiki-Taki? Benvinguts en aquest nou podcast d'aquesta setmana. Aquesta setmana tenim diversos temes a tocar, el tema Piqué, el tema Barça-Cadis, potser el tema entrades i anunciar la setmana que ens espera futbolísticament i blaugranament parlant. Però començarem pel tema d'en Gerard Piqué, de les comissions de la Supercopa, el tema Rubiales. Bé, jo no ho trobo tan malament com s'està dient. No ho trobo malament, potser èticament no és ben bé correcte, però ara jo us poso un altre exemple. Imagineu-vos que jo formo part d'una associació de botiguers, per exemple, del poble on visc jo, formo part de l'associació de botiguers i nosaltres al carrer principal del nostre poble, un cop a l'any, fem una fira de les botigues del poble, restaurants, de tot el tipus de negoci que tinguem al poble. I això ens deixa a la caixa de l'associació, doncs, posem-hi 100.000 euros. Val? I resulta que un poble d'Alemanya ens diu, en contacte amb mi, que sóc part de l'associació de botiguers, i em diu, per què no veniu a fer aquesta fira de botiguers en un carrer d'una ciutat, posem-li Frankfurt, que està de moda aquesta setmana, i ens anem a Frankfurt. I per aquesta fira que fem a Frankfurt dels botiguers del meu poble, en lloc de guanyar 100.000 euros, ens enduem 50 milions d'euros. I jo, per haver fet aquestes gestions, doncs m'emporto, la meva empresa s'emporta 5 milions d'euros de comissió. Tothom surt guanyant, perquè tothom surt guanyant. Totes les botigues, resulta que van allà, rebem més diners per l'associació ajudarà més a les botigues, ajudarà a tenir els carrers més ben engalanats, a que tinguem més publicitat per les botigues, més promocions, m'imagino, tot això ho tindrem i ens ho repartirem entre tots els botiguers, deixant una part de caixa. Potser això ho trobaríem bé, doncs en aquest cas és el mateix. En lloc de botigues, diguem-li club de futbol, en lloc de botiguer, diguem-li futbolista, Piqué, que de guanyar 120.000 euros la Supercopa jugada a Espanya o jugada a Tànger, es fa guanyar a la federació 40 milions i l'empresa que ho gestiona, que és la d'en Piqué, s'emporta 5 milions. Jo no ho veig tan malament. Al contrari, crec que ha fet un favor a la Federació Espanyola perquè guanyi calés. També us he de dir una cosa. Segurament no és ètic, segurament no és viable, però amb aquests 3 anys que s'ha fet, el Barça crec que no ha guanyat la Supercopa cap any. O sigui, si parlen d'ajudes i parlen d'això, no hi ha hagut. Jo no li veig tant problema. No, l'únic que sap greu com a aficionat és que a la Supercopa, si la juga el meu equip, la vull veure o el veig per la tele o me'n vaig a Aràbia Saudita. És l'única diferència, però ningú va posar el crit al cel quan ens van endur la Supercopa que vam al Sevilla a Tànger, que va ser un bunyol de Supercopa, o quan ens volien endur aquell Barça-Girona a Miami. Allà tothom cobra comissions, avui en dia tothom cobra comissions per tot. No veig que sigui tan greu. Quin és el problema? El problema és que ho ha fet Gerard Piqué. Perquè la gent no està acostumada que hi hagi una persona amb més de 3 neurones en el futbol espanyol. Els altres jugadors no saben parlar, només saben parlar de futbol, en els seus negocis no estan triomfant o no tenen la visibilitat que té en Gerard Piqué perquè el tio sap d'anar a fer negocis. I això és el que li toca els collons a molts. Avui he sentit per les xarxes, tota la gent que el criticava o eren aficionats del Madrid o, com no, aficionats de l'Espanyol, que li estimen molt amb el Piqué, perquè tots són així, de matats, i els agradaria tenir un Piqué en el seu equip, però no el tindran mai, perquè primer no hi ha cap que parli català correctament com el parla Gerard Piqué, ni que se senti català com en Gerard Piqué. Ara sortiran i diran que sí, no? Sortirà aquí Tornes Gros, el Pedrosa, o diran de l'altre, però no és veritat. I com em va dir l'altre dia imagina que això en lloc de gestionar el Piqué ho gestiona en Sergio Ramos. O sigui, potser encara estaríem posant diners als clubs per jugar. No li veig jo la malifeta per enlloc, però vaja,
que cada un pensi el que vulgui. Jo penso que no és tan greu com la gent ha dit. I aquesta és la meva modesta opinió. Referent al segon tema, que és el Barça-Cadis, aviam, anem a veure una cosa. Fins dijous passat, el Barça estava aquí. Estava aquí. Millor equip, 15 victòries, estem jugant de puta mare, podem competir a Lliga, que no sé què. Vam tenir el pal de l'Eintracht de Frankfurt, no crec que fos pel tema públic, jo crec que va ser més un tema futbolístic. Un tema futbolístic no, Pedri estava lesionat a la primera part i ja no va sortir a la segona. I el partit d'ahir del Cádiz, doncs la veritat és que per altres qüestions el vaig anar veient a ràfegues a través del mòbil i anava veient les estones. El Barça es va presentar a jugar ahir. El Barça va jugar. O sigui, només Dembélé. Només Dembélé. Perquè els aners no van jugar. O sigui, no són tan dolents, però potser sí que físicament estan fosos i potser els que venien com a grans revulsius no ho han estat fent. O sigui, Aubameyang ja porta 2 partits sense marcar ni sense fer ocasions de gol, ahir va fer una. Ens estem fent especialistes en fer internacionals els porters dels equips contraris. Ahir Ledesma semblava, jo què sé, semblava Neuer en els seus millors temps, o Iker Casillas en el Mundial de Sud-àfrica, perquè no parava, ho rebutjava tot. I ningú va tenir el coco de posar-se allà per enganxar un rebuig d'aquests. Van haver xuts llunyats de Sergio Busquets, d'Eric Garcia, xuts que amb altres porters potser haguessin estat gol, però estem veient que quan al mig del camp no funciona, el Barça no funciona. Quan no hi és Pedri, el Barça no funciona. Gavi, De Jong, Busquets, ahir no van saber buscar. Sembla que De Jong, quan no juga Busquets, s'oblidi de tot el que ha après aquests dies. La defensa, bueno, Eric Garcia estava sol. O sigui, Jordi Alba tampoc és que fes un gran partit, però se li pot perdonar perquè està fent uns partits molt bons. Serginho Dest ve d'una lesió, va jugar, clar, no teníem Araujo, no teníem a Piqué i vam tenir que posar l'Englet. O sigui, l'Englet és com posar un bunyol. Un bunyol, mira, em poso ja en plan en versió zen per poder parlar de l'Englet, per no cagar-me amb la puta mare que el va parir. Perquè no es pot ser més dolent. O sigui, l'altre dia surts i provoques un penal. No tens nivell del Barça. No sé què ha passat amb tu, xaval. No sé què ha passat, l'Englet. Tu ja no ets aquell jugador que va venir del Sevilla. Que, si ho mirem fredament, vas fer un partit bo amb el Sevilla contra el United. Tampoc vas fer... No ets Koundé. Això també és una cosa que s'ha de dir. Després, davant, va i em fots el Memphis. El Lentis de Wise no té nivell. No té nivell Barça, ho porto dient des que vam començar, ja quan hi havia la vaca sagrada del Koeman, la vaca holandesa. No tens nivell. Ferran no fa molt, obre espais, m'encanta, m'agrada molt, però, tio, intenta afinar una mica. O sigui, jo crec que ja t'han pogut ensenyar amb l'edat que tens de no tirar tant el cos enrere quan vagis a xutar. Intenta posicionar-te d'una altra manera. Pots fer-ho, tens temps. Tens temps de fer-ho. No ho sé. Ahir Dembélé va ser el millor a la primera part. El que passa que, clar, molts centres no trobaven i jugades que podies tirar la pilota enrere, xutaves a porteria o l'engegaves a la tercera graderia. La bellugues molt bé, li poses empeny, però no fots les pilotes dins. Jordi Alba porta 3 partits que les pilotes no arriben als seus centres. Es queden curts o a mitja alçada. I després fots el canvi i em fots Aubameyang, em fots el De Jong allà, apretant, i què vols que et digui? El De Jong va tenir una, sí senyor, i no va poder fotre a dintre. Va al partit de Sant Pedro amb el Cádiz. Hòstia, és que Sant Pedro amb el 19è, em sembla que anava, o 18è, anava ahir. I nosaltres hem perdut una oportunitat d'or, perquè ara aquest dijous anem al camp de la Real Societat. Potser és una de les sortides més difícils que té el Barça. Noeta, no ha sigut mai un camp agraït pel Barça. Si perdem, ja el Sevilla guanya.
Doncs tornem a estar a 3 punts del Sevilla i tenim el partit del Rayo, que en principi s'hauria de guanyar, però veient el del Cádiz ja no sé. Ja no sé. Potser deixem-nos ja d'engrandir tant la figura de Xavi i posar-nos realment amb els jugadors que tenim. No tenim jugadors per competir Champions, no tenim jugadors, ja s'ha vist, per Europa League. Un Eintracht de Frankfurt, posant-li ganes, posant-li ímpetu, posant-li força, ens va guanyar. Va passar per sobre nostra. I ahir un Cádiz, posant-li ganes, jugant-se, com va dir ben bé Xavi, que tenien un partit trampa perquè aquests jugadors, molts es jugaven el contracte de l'any que ve, es jugava la renovació del seu contracte, es jugaven a estar sé o no sé a primera divisió l'any que ve, van sortir amb ganes. Van sortir amb ganes. Gent que no té ADN a Cádiz. Val? Gent que no ve de la masia del Cádiz. Però gent que és professional i que hi va jugar, cosa que vosaltres no veu fer. No veu fer. No veu fer. I ja referent a l'últim tema, que és encara que coleja el tema dels aficionats alemanys a Can Barça, aquí algú ens ha jugada i ens poden explicar missa i Xan la porta, Vallecito, Xan la porta, pots explicar el que et doni la gana i dir que a partir d'ara les coses es faran d'una manera o d'una altra. Però hem fet el ridícul. Hem fet el ridícul. Perquè fotia pena el nou camp ple de gent amb les sabanetes blanques de l'Eintracht. No perquè fossin blanques, sinó perquè eren de l'equip contrari. Clar. Us en recordeu de la final de Basilea? Doncs el Camp Nou semblava a l'estadi de Basilea el dia de la final del Barça Fortuna Düsseldorf, de l'any 79. Doncs semblava això. No es pot permetre, no es pot permetre. I la grada jove, aquests mamons que van d'aficionats del Barça, que van de que jo animo i sembla que només siguin ells del Barça, el que van fer ahir de protestar i no anar al camp, això no és de ser culer. Això no és de ser culer. Això és de ser un capullo. Això és de ser un capullo. Val? Perquè el primer que teníeu que fer, no sou la grada d'animació, aneu a animar el club. Aneu a animar el vostre equip. M'és igual la quantitat de samarretes blanques que n'hi hagin allà de l'Eintracht de Frankfurt. Us teníeu que cridar més i deixar-vos el coll. Que molt critica els tribuneros, però sou igual. Perquè si no s'entén la cançoneta un dia de partit que no rima per enlloc, perquè és una puta merda de cançó, i perdoneu-m'ho, doncs, si no sabeu cridar i no sabeu fotre més follon que els altres, què foteu allà? Una grada d'animació. Què foteu aquesta grada d'animació? Només picar amb la bandereta i treure-li el dit amb els tribuneros? És l'únic que sabeu fer. Perquè jo no he vist a Can Barça que sigui una olla a pressió quan vosaltres animeu. Així que no vingueu tocant els collons de que ara anem, ara estem enfadats. Però si esteu enfadats, deixeu la grada d'animació, i que es fotin socis nous, i que la gent segui, i aplaudeixi, i cridi. I si no, que aquelles entrades es fotin a la venda, almenys fent caixa. Almenys fent caixa. Així que, grada d'animació, penseu-vos una mica. Xavi Hernández intenta reaccionar una miqueta perquè ens venen 2 partits que s'haurien de guanyar. Hem de treure 6 a 6, si volem cada segons. Més que res per poder anar a la Supercopa d'en Piqué i d'en Rubi. No del Rubi, aquell que va pujar a l'Oscar i va portar els Pericos a Europa, no, del Rubiales. D'aquest que era un jugador mediocre i ha arribat a ser president de la Federació Espanyola. Així que aquesta setmana em teniu content. Espero divendres fer el tiqui-taqui de la Real Societat, del partit de la Real Societat, content que hem guanyat, i dissabte tornaré a fer tiqui-taqui perquè divendres juguen les reines d'Europa, els únics que ens estan traient un somriure i portant alegries aquest any a Can Barça són elles, les noies, el Barça femení, que juga a la semifinal davant del Wolfsburgo, esperem que el camp estigui ple i si aquest cop sí que estarà ple de banderes blaugranes i catalanes. I doncs ja l'altre serà dilluns, per parlar del partit del Rayo. I res més. I aquesta setmana ja, doncs mira, avui em sembla que això s'ha fet etern, s'ha fet ja, no sé si durarà gairebé 20 minuts, però ni el tallaré ni res. El que el vulgui mirar, que aguanti, que crec que no ha estat malament i hem estrenat aquesta espècie de plató estrany que ens hem creat a la nostra ment. Amics, amigues, un petó molt gran i com sempre dic,
Visca el Barça i visca Catalunya. Adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.